Tu calla. Vaig traient les cartes de la mare com qui treu una capsa de fotografies esgrogueïdes de temps passats. Moments, petits detalls, anècdotes. La història de la nostra família. L'activitat emprenedora de l'àvia Eduard. Una figura que ha estat tabú. Un tabú que ara volem trencar perquè creiem que se li ha de fer justícia. Silencis i oblits en les memòries de Josefina Rifà i de la radiodifusió a Catalunya. Capítol 17. Com li corresponia en justícia, després d'assolir per fi el dret d'emissió, del qual per una incomprensible preferència sols fruïen amb tota amplitud les estacions pertanyents a Unió Ràdio de Madrid, Ràdio Associació recupera la radiació d'anuncis aplicant noves normes que beneficien el comerciant. No quiero que gritéis de esta manera. Venid todos aquí a desayunar. Mamá la quiero atrapar y yo café con leche. Decidme de una vez que os puedo dar. Queremos chocolate, lloveras, que no lo desafieron nunca más. Siempre calladitos te traemos, mamita, y este chocolate tú nos das. Queremos lloveras, nada más. De todas maneras, chocolates y overas. Aquest mateix any, el 31, s'aconsegueix el vot femení a l'estat espanyol. En nombre del Gobierno Provisional de la República Española, doy posesión a la señorita Victoria Ken de la Dirección General de Prisiones. A ella otorgamos esta representación por sus condiciones excepcionales, talento, firmeza, modestia, recato, todo lo que se puede invocar en una persona para rodearla de la autoridad de que en este momento la indice el Gobierno Provisional de la República. Sean mis primeras palabras de agradecimiento a este Gobierno de la República Española, que de esta manera trae a colaborar a la mujer. En el tercero de casa vive una chica que del modo que ella viste nadie se explica. Se va de casa de noche, vuelve de día. Unas veces viene en coche y otras baja de un tranvía. Por eso al verla salir, algunos suelen decir: será una artista, será tanguista, será oficiala de algún taller, tendrá carrera, será enfermera, porque de noche ¿qué puede hacer? El 1932, després de la frustrada proclamació de la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica, Macià inaugura el Parlament de Catalunya i anuncia l'aprovació de l'Estatut de Catalunya, on la Generalitat té plenes competències sobre la radiodifusió. Pren possessió victoriosa d'aquesta fortalesa per a celebrar-hi de nou corts nostres que hi dictaran lleis nostres en llengua nostra. El govern català concedeix més de 50 emissores noves. Començaven, doncs, així, anys daurats per la ràdio. Ja ser jo mateix com a president de la Generalitat de Catalunya, jo que vaig demanar-vos el vot per al nostre estatut, el primer en anunciar-vos que l'estatut acaba de ser votat al Parlament de la República. I vull ser el primer en dir-vos-ho per agrair-vos en el moment en què veiem coronat el nostre esforç, l'admirable esperit de disciplina de què heu donat proves
durant tota la seva discussió al Parlament. Amb l'aixopluc de Radioassociació, l'any 32, Pau Abad construeix un aparell que emetrà setmanalment fotografies per ràdio. Una mena de fax d'imatges. Serà exhibit a l'estand d'EAJ15 a l'Exposició Nacional de Ràdio de la tardor del mateix any. El president Macià, aficionat al cinema, tenia clar el poder de la imatge. No en va s'havia convertit en la primera estrella mediàtica de la política catalana. Per això no resulta estrany trobar-lo a la Fira de Montjuïc a l'estand. S'enlluernà per l'invent, un aparell que serà precursor dels experiments de televisió al laboratori de l'emissora. El teu avi ho tenia claríssim. A la Generalitat no li caldrà sinó determinar la forma d'explotació dels serveis de radiodifusió, perquè tots els altres treballs preparatoris per la implantació del gran servei radiofònic i de televisió de Catalunya ja estan ultimats en l'ordre tècnic, econòmic i administratiu. Aquell dia, Macià prometia el suport del govern per crear una indústria audiovisual catalana. La mort de Macià el dia de Nadal del 33 va ser un cop pel país i també pels impulsors de la ràdio i la televisió a casa nostra. El 29 de gener del 1933, en assemblea, l'Associació Nacional de Radiodifusió canvia el nom pel de Radioassociació de Catalunya, que al desembre passa de Societat Civil a Societat Cooperativa. També el 1933, l'entitat inaugura Ràdio Girona EAJ38 i els nous estudis a la Rambla de Barcelona. Pau Llorenç ocupà la presidència de la nova emissora EAJ15. El pare en fou, com sempre, vocal i conseller de propaganda. Cada nit, després de sopar, se n'anava cap a la Rambla de Canaletes. Aquell local de Radioassociació era el cau dels seus neguits. Uns neguits que, per bé que sovint turmentadors, eren mitja vida per ell. El pare era geniut i absolutista, però això no li era obstacle per ser molt humà. Tothom el respectava i l'estimava allà a la ràdio. Prou que anys més tard, durant la guerra, ho van demostrar. Però encara és aviat per parlar-ne de la guerra. Ja te'n parlaré, Jordi, ja te'n parlaré. Servicio de Socorro de Radio Barcelona. Radioassociació de Catalunya va desplegar una activitat prodigiosa. La radiobeneficència, que ja havien iniciat des de Ràdio Barcelona, va agafar una empenta formidable des de l'emissora de la Rambla. Als anys 30 ningú no volia sentir parlar de malalts. La gent protestava si es parlava per ràdio dels qui patien els llits dels hospitals. Tot i això, el pare no s'acovardí i va dur endavant el projecte de radiobeneficència perquè el creia d'humanitat i de justícia. Li va caldre vèncer moltes dificultats, dins i fora de la ràdio. Sense pompositat i sense perseguir finalitats efectistes, l'Associació Nacional de Radiodifusió cregué en els primers temps de la seva constitució que la ràdio no s'havia de limitar solament a educar i distreure, sinó que també calia que es beneficiessin de la seva influència totes les classes socials i d'una manera molt especial aquells pobres malalts que, reclosos als establiments benèfics, se'n veien de moment privats, perquè l'exigua dotació dels hospitals no permetia desmerçar cabals en l'adquisició d'aparells radioreceptors. Els principis de la popularització de la ràdio llegírem en una revista anglesa que, fetes algunes proves en diverses sales d'un hospital, s'havia observat en els malalts d'una sala que havien escoltat un concert de telefonia que, a més de sentir-se distrets de la malaltia durant l'audició, a la nit descansaven més tranquil·lament.
Aquest experiment científic ens feu pensar en la possibilitat de germanar per mitjà de la ràdio la literatura, la ciència i la música amb la beneficència. Ningú pot desmentir que l'Associació Nacional de Radiodifusió fou la que va fundar la Radiobeneficència a Espanya. El 1927, i encara des de Ràdio Barcelona, van ser instal·lats aparells a tots els hospitals de la ciutat: Sant Llàtzer, els Leprosos, Sant Rafel i tots els altres. Un dia de novembre del 1927, a la sortida de l'Hospital de l'Esperit Sant, dedicat als tuberculosos, després de la inauguració de les instal·lacions, al pobre pare se li tallà la veu de tan impressionat com es va quedar en veure les rengleres dels malalts. Segurament pensava en la mamà, que anys abans havia mort precisament d'aquell mal. Des d'aquell dia i per sempre més, el pare va tenir la veu afònica. Mai més no se'n recuperà. El pare va canviar la veu. Tot i això, va continuar tenint la facilitat de paraula que el caracteritzava. Enraonava, dirigia, organitzava, es cansava, sempre afònic, però tant se valia, i així anys i anys fins la seva mort. Tu calla. Direcció, guió, realització i veu de Josefina Rifà, Dolors Martínez. Muntatge i veu d'Eduard Rifà, Xavi Berraondo. Música original, Panxulo Jornet. Una producció d'Ens veiem demà per a Ràdio Associació de Catalunya amb motiu del centenari de la radiodifusió.